Cal Niño va acollir l'acte de signatura del manifest del tricentenari 1714-2014, una oportunitat per a Sant Boi. Aquesta trobada, a la que van assistir entitats i associacions santboianes, va servir també per presentar el web del tricentenari, tricentenarisantboi.cat. Ens semblava que aquest tricentenari no podia ser només unes activitats municipals portades des de l'Ajuntament, sinó que tenia sentit si s'implicava la societat civil, si s'implicaven les entitats, si d'alguna manera coorganitzàvem tot el tema. No? Per tant, el que això vol ser avui és aquest compromís de totes les entitats amb què Sant Boi sigui un referent i tingui un paper en aquest tricentenari. Avui signem el compromís en el qual tots ens comprometem a portar a terme aquestes activitats perquè hi hagi un ressò a nivell de les grans ciutats de tot Catalunya, com poden ser Vic, Cardona, Manresa, Lleida, etc. I Sant Boi és un punt de referència. Durant l'acte es va fer una valoració de les activitats realitzades fins ara i s'han donat a conèixer les previstes per aquest any, en les que destaca l'elevat compromís de la societat civil de la ciutat. La coordinadora, formada per la Comissió Popular i l'Ajuntament, és l'encarregada d'organitzar els actes del tricentenari a Sant Boi.